Entre els punts de la reforma laboral n'hi ha un que permet fer un expedient de regulació d'ocupació sense autorització de l'administració. És el que ha fet l'empresa de cables Fercable, que depèn de la multinacional Prysmian. L'empresa ha presentat un ERO al Departament d'Ocupació per tancar la planta de Sant Vicenç dels Horts i acomiadar tota la plantilla, 95 persones. Són els primers treballadors a Catalunya afectats per un ERO des que ha entrat en vigor la nova reforma laboral. La totalitat d'empleats de la fàbrica de Fercable a Sant Vicenç dels Horts perdran la feina. Entendemos que es un error por parte del grupo el cerrar una planta que genera beneficios cuando hay otras que llevan ya 4 años generando pérdidas. La multinacional responsable de la planta, Prysmian, va repartir, segons el comitè d'empresa, 35 milions d'euros en dividends el darrer any. Per això el tancament de la fàbrica tampoc s'entén des del consistori municipal. Si el problema és d'espai, nosaltres treballarem per trobar una alternativa d'espai. Si el problema és de formació dels treballadors per adaptar-se a l'àmbit de les tecnologies, nosaltres els oferim formació dels treballadors. S'inicia avui la ronda de negociacions entre els representants de Fercable i del comitè d'empresa per tramitar l'ERO, però per primera vegada des de l'aprovació de la nova reforma laboral, la Generalitat no podrà fer de mediadora al procés. Malgrat que no pot intervenir-hi, demanen un paper més actiu al Departament d'Ocupació. Els responsables de Fercable han refusat fer declaracions i la primera reunió ha acabat sense acord. Nos dejan en la calle sin un puesto de trabajo, encima con la nueva reforma esta que quieren meter, pues jodernos las indemnizaciones y todo. Hacemos piña a todos y por lo menos nos hace más a menos estar aquí esperando a ver lo que nos va a pasar en la situación que nos va a quedar. Els treballadors anuncien més mobilitzacions, seguiran acampats fins al 16 de març, dia límit perquè empresa i el comitè arribin a acords. Si no n'hi ha, els empleats només els quedarà recórrer al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya.